Aquest divendres es va recollir el material intervengut en les diferents operacions relacionades amb el top manta al nostre municipi. Així, l'empresa Secomsa va ser l'encarregada de fer la destrucció del material i amb aquest objectiu va portar durant el matí un camió a les instal·lacions de la policia local a la zona Àster de l'Hospitalet de l'Infant. Del gènere intervengut hi ha més o menys un 70% que són bambes, un 20% que són polos i samarretes esportives i un 10% de bosses i moneders. Tot de diferents marques importants, falsificades, esclar. El valor de tot aquest gènere pot aproximar-se a uns 20.000 euros, val? I l'empresa Secomsa és l'encarregada de la destrucció de tot aquest material intervengut. Aquest material és provinent dels dispositius realitzats per tal de controlar el top manta durant l'estiu al municipi.